Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gracias.
¡Ey! ¡Ahora! ¡Es cantidad! ¡Ale! ¡Mira, mira!
Barça, allò. No sé. Te miro, què? Si vol, mira. La Real Societat. No, ja s'ha punt d'acabar. Home, ha faltat un quart d'hora. Ai, mare. Oh!
robant. Yeah.
Thank you.
Ja era un xiquet. Era una cosa que no s'ha de fer. I he anat, i ara vinia.
Protegeix molt també, tant de per dalt com per baix. És una bossa... Així quan la porta de l'ombro... Thank you.
casa del papa? Sí. Vamos,
Thank you.
Marc,